quan una professió va més enllà i esdevé una manera d'entendre la vida, quan traspassa la teva pell, quan t'adones que la vocació s'ha convertit en el teu millor llegat. Clínica Dental Joan Carles Laguna, des de 1983 a Vilanova i la Geltrú. Clínica Dental Laguna us ofereix el Picalletres. Com estem? Moltíssimes gràcies. Bé, benvingudes i benvinguts a una nova edició d'aquest programa, el Picalletres, que tant ens agrada començar aquí a Canal Blau Televisió. Avui ens atem la temporada del concurs on la llengua és l'instrument que permetrà als nostres concursants sumar punts i proclamar-se guanyadores del Picalletres. Cada setmana ens acompanyaran 6 estudiants de secundària en representació de 2 centres educatius del territori per demostrar les seves habilitats lingüístiques lletrejant paraules en català i el domini que tenen de la llengua i l'ortografia catalana. Tot això és el que haureu de fer. Us ha quedat clar? Sí? Una temporada més, el Picalletres compta amb el suport de l'Institut d'Estudis Catalans i per això comptem aquí present, amb la gramàtica bàsica i d'ús de la llengua catalana que s'emportarà al centre finalista. A més, el centre guanyador representarà les nostres comarques a la gran final nacional del Picalletres, on podrà guanyar, entre altres premis, atenció, un dia sencer ple d'activitats de neu, amb transport inclòs, no us haureu de pagar taxi ni res, gentilesa de La Pica Trips. Endavant vídeo. Doncs tot això és el que tenim en joc i per arribar a guanyar algun d'aquests premis ens acompanyen avui en Daniel, el Zibo i el Xavi del Col·legi Sant Bonaventura Grup A. Un aplaudiment per ells tres. I aquí a la meva esquerra tenim el Víctor, la Sandra i la Gemma de l'Escola Divina Providència. Un aplaudiment també per ells, sisplau. Com ho tenim això? Com esteu? Bé. Bé? Bueno, nerviós. Sí, diu, ves d'aquella manera, eh? Em confia. Hem tingut dies millors, no? I per aquí, què tal? Nerviosos. Nerviosos, però d'acord. Una altra persona que no sé si la tindrem nerviosa o no és la nostra jurat, que ens ha d'acompanyar i decidir si hem fet de les coses o no. Com ho tenim per aquí dalt? Hola, Dafnis. Doncs a veure, el primer programa sempre fa una mica de nervis. Però concursants, bandegeu els nervis, que ho fareu molt bé, que tingueu molta sort. Bandegeu els nervis, sisplau, sí, unes coses així. Nervis a banda. Ja sabeu com funciona aquest concurs. Avui, per ser el primer programa d'aquesta edició, us explico una mica més perquè també la gent des de casa ho tingueu clar, com aniran les dinàmiques. Tenim 5 nivells de dificultat creixent. En els 3 primers haureu de lletrejar tantes paraules com pugueu en 30 segons. Els nivells 4 i 5 haureu de lletrejar una paraula cadascú en 15 segons. No patiu, perquè tinc unes ajudes que us aniran molt bé. I a banda de lletrejar paraules, haureu de superar també una sèrie de proves relacionades amb l'habilitat i el domini de la llengua. Aquestes proves són l'intrus, l'errada oculta i la gran paraula, d'acord? Ja ho sabeu com funciona, cal sumar el màxim de punts possibles. Sí? Ho tenim a punt? Us sembla bé si comencem? No. Si no us sembla bé, anem a fer un cafè, a veure. Som-hi, no? Ja que hem vingut. Doncs, endavant, comença el Picalletres. Doncs, com tot començament, s'ha de començar pel primer nivell, el nivell 1, que ja sabeu que en aquest cas teniu 30 segons, hi ha 12 paraules com a màxim per poder lletrejar, 10 punts per paraula ben lletrejada. I els verbs encara són en infinitiu i no hi ha homòfons i tal, eh? És el més senzillet, però sempre poden haver-hi coses. Començarem amb tu, Daniel. Som-hi? Sí.
Res. R-E-S. Tira. T-I-R-A. Veí. V-E-I. En dièresi. Incorrecte, amb accent. Traça. T-R-A, C trencada A. Crep. C-R-E-E-P. Incorrecte, una sola E. Avena. A-V-E-N-A. Ofec. O-F-E-G. Incorrecte, és una C. Màxim. M-A-X. Incorrecte, l'A porta accent. Molt bé, Daniel, l'A porta accent. Ens hem menjat aquest accent, no passa res. Víctor, seguim amb tu. La teva primera paraula és... Cap. C-A-P. Rosa. R-O-C. Incorrecte, és una S. Dòlar. D-O-L-A. Incorrecte, l'O porta accent. Ordi. O-R-D-I. Buda. B-U-D-A. Ferro. F-E-R-R-O. Farda. F-A-R-D-A. Jo diria que no ens ha entrat, però no ho sé segur, no em vull arriscar. Doncs no, no ha entrat. No ens ha entrat. Bé, doncs fins aquí. Molt bé, superadíssim el nivell 1, que ens passa, doncs, que anem al nivell 2. Nivell 2, ja ho sabeu, una miqueteta més complicat que l'anterior, tampoc gaire, però una miqueteta més, sí. Cada paraula ben lletrejada equival 20 punts i cada paraula tindrà un màxim de 8 lletres. Els verbs encara seran sempre en infinitiu, d'acord? Zibo, anem amb tu. La teva primera paraula és lluita. W-L-U-I-T-A. Desertar. D-E-S-E-R-T-A-R. Estampa. E-S-T-A-M-P-A. Esportiu. E-S-P-O-R-T-I-U. Clínica. C-L-I amb accent N-I-C-A. Durícia. D-U... Incorrecte, es diu D. Hospital. H-O-S-P-I-T-A-L. Defensiu. D... Yep, molt bé. Fantàstic. Sandra, la teva primera paraula és... Traficar. T-R-A-F-I-C-A-R. Catàleg. C-A-T-A amb accent L-E-G. Presoner. P-R-E-S-O-N-E-R. Tonyina. T-O-N-Y-I-N-A. Melonar. M-E-L-O-N-A-R. Nudista. N-U-D-I-S-T-A. Sencera. S-E-N-C. Fins aquí, molt bé. Fins aquí el nivell 2 i ara, per agafar una mica de calma, ens n'anem a una de les proves. L'intrus. Aquesta prova de l'intrus consta de 3 opcions de jocs diferents, d'acord? Les 3 tenen en comú la mateixa dinàmica, que és que cal trobar una paraula que no encaixa, d'acord? Qui farà la prova de l'equip 1? En Zibo, val. I de l'equip 2, el Víctor, fantàstic. Si sumeu, si l'encerteu, sumareu 25 punts als vostres marcadors. Sabeu que teniu l'opció també del rebot en cas que un dels dos grups fallés, d'acord? Doncs la prova que us ha tocat avui és... Aquesta paraula no encaixa. I en aquesta prova us plantegem una llista de paraules i heu de trobar la que no encaixa semànticament amb la resta. D'acord? Ho tenim clar? Zibo, les teves paraules són les següents. A. Escalivada. B. Merenga. C. Fricandó. D. Escudella. Escalivada, merenga, fricandó o escudella. Hi ha una d'aquestes tres paraules que semànticament no encaixa dins del grup. Quina creus que pot ser? Ho pots tornar a repetir? I tant. A. Escalivada. B. Merenga. C. Fricandó. D. Escudella. Ves-hi pensant també, Víctor, per si hi hagués rebot. Ho pots tornar a repetir, sisplau? Ho puc tornar a repetir? A. Escalivada. B. Merenga. C. Fricandó. D. Escudella. Merenga. Merenga. Merenga, creus que no pertany a aquest camp semàntic? Sí. Per què? Perquè és l'únic que és com dolç. Perquè l'escalivada no és dolça, tu creus, no?
No. I l'escudella tampoc la feu dolça, no? No, no. Casa teva, no? No sé. Fricandó no el feu molt dolç a casa? No sé. No? Amb fricandó amb nata, allò típic. No sé, jo sóc xinès, no faig d'això. Fantàstic. A veure què ens diu el jurat. Correcte, sí senyor. Mira, estava bé. Ho ha dit perfectament, no? Jo li deia el toque de humor a esto. Ah, no, ho ha dit perfectament. Ah, val, pensava que no volia... Tu l'has enredat, l'has enredat. Pensava que no ens volies compartir res, per l'amor de Déu. Val, fantàstic, doncs cap aquí, ens anem amb tu, Víctor. Les teves paraules són les següents. A, posa gots. B, tovalló. C, estalvis. D, girapeix. Posa gots, tovalló, estalvis, girapeix. Hi ha una d'aquestes tres paraules, una d'aquestes quatre paraules, perdona, que no pertany al mateix camp semàntic. Posa gots, tovalló, estalvis, girapeix. Quina et sona que no aniria a lloc? La A. La A, posa gots. Per què? Perquè... no sé, les altres m'encaixen i aquesta no. I aquesta no. Doncs a veure, comprovem-ho. Incorrecte, rebot. Zibo. Ho pots tornar a repetir? I tant. Posa gots, tovalló, estalvis o girapeix. Mm. Una d'aquestes tres, una d'aquestes quatre paraules, perdona, no pertany al mateix cap semàntic de les altres tres. Mm. Posa gots, tovalló, estalvis, girapeix. Jo et recomano molt posa gots. Estalvis. Estalvis. Per què? Perquè les altres em semblen que és com coses que poses al lavabo. Al lavabo? Els tovallons sí. I tal, al lavabo. Sí, no sé. Un tovalló al lavabo? Un girapeix al lavabo? No sé. A veure, resolem, sisplau. No. Incorrecte. Què ens ha passat aquí? Doncs el que ens ha passat és que no han sabut veure que la que no correspon és el girapeix, perquè aquesta és la que no es fa servir a la taula. Totes les altres, els estalvis inclosos, són per parar la taula. Clar, uns estalvis... No hem sumat aquests 25 punts, però escolta'm, no passa res. Hauríem, mira, no te'n vagis, jurat, perquè ens hauries de dir una mica com està la cosa. No sé si dir-nos marcadors o qui ens porta una mica d'avantatge. El que ens vulguis compartir, sisplau, serà benvingut. Doncs en aquests moments et diré que qui porta avantatge és el Col·legi Sant Bonaventura. Molt bé. Ens queda encara molt concurs per endavant, o sigui que seguim així, no baixeu la guàrdia, perquè poden passar encara moltíssimes coses. Seguim, ens anem al nivell 3. Nivell 3, concursants, així ho tenim. Cada paraula ben lletrejada, en aquest cas, val 30 punts, paraules amb un màxim de 10 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons encara. Xavi, anirem amb tu. La teva primera paraula és esbufegar. E-S-B-U-F-E-G-A-R. Cridòries. C-R-I-D-O-R. Incorrecte, la O porta accent obert. Esplèndid. E-S-P-L-E amb accent obert N-I-D. Incorrecte, t'has deixat una D. Mercaderia. M-E-R-C-A-D-E-R-I-A. Ciutadana. C-I-U-T-A-D-A-N-A. Nocivament. N-O. I fins aquí, moltes gràcies. Gemma, et toca. La teva primera paraula és tardanera. T-A-R-D-A-N-E-R-A. Segrestar. S-E-G-R-E-S-T-A-R. Fastigosa. F-A-S-T-I-G-O-S-A. Fantàstic. F-A-N-T... Incorrecte, t'has deixat la A. Comercial. C-O-M-E-R-C-I-A-L. Vitamines. V-I-T-A-M-I-N-E-S. I correcte, fins aquí, no tenim més paraules. Fantàstic, que ens ha sobrat temps i tot, estupendo. Doncs escolta'm, ens anem a l'errada oculta. Vosaltres teniu una targeta, cadascun dels equips, amb unes paraules escrites. Una d'aquestes paraules està mal escrita, conté una errada. L'heu de detectar i corregir correctament. Recordeu això, eh? Equip 1, qui ho farà de vosaltres? El Xavi, fantàstic. I de l'equip 2, la Sandra. Molt bé.
Doncs, si ho feu, si resoleu bé aquesta errada i la corregiu correctament, tindreu 25 punts que se sumaran al vostre marcador. I també hi ha l'opció del rebot en cas que algun dels dos equips no se'n surti, d'acord? Molt bé, equip 1. Xavi, ja pots girar la targeta. Tenim tres paraules. A, piruleta. B, piròman. C, pirita. Piruleta, piròman, pirita. En quina d'aquestes tres paraules hi ha una errada oculta i com la podríem corregir? Piruleta, piròman, pirita. B, piròman. B, piròman. I com la corregiries? La O amb accent obert. La O de, a la O de piròman li posaries un accent obert. Obert. A la O de piròman posaries un accent obert, eh? A veure, n'estem segurs, eh? Diu, sí, més o menys. Aviam. Correcte, sí senyor. Sandra, ja pots aixecar la targeta. Les teves paraules són traspàs, través, trasbord. Traspàs, través, trasbord. En quina d'aquestes tres paraules hi ha una errada? I com la podríem corregir? A la C. A la C. Trasbord. Trasbord. Portar una N enmig. Transbord. En lloc de trasbord, tu diries transbord. Sí. Et sona millor. Sí. Transbord. Sí, diu sí. Jo li poso una N allà i escolta'm, que sigui el que Déu vulgui. Doncs a veure què ens diu. Correcte, sí senyora. 25 punts per aquí, 25 punts per allà, això és fantàstic, això és el que més m'agrada, anar repartint punts així equitativament, fantàstic. Anem al recompte de punts, a veure com tenim els marcadors, doncs. En aquests moments el Col·legi Sant Bonaventura ha aconseguit 300 punts. Molt bé. I l'Escola Divina Providència n'ha aconseguit 335. Molt bé, bé, hi ha una diferència. Tenim una diferència només de 35 punts, si no ho dic malament, però vull dir que la cosa està molt ajustada. O sigui que nosaltres hauríem d'anar a veure el vídeo dels premis i tornem de seguida. Fins ara mateix. Premis per als guanyadors del Picalletres. Òptica Cotet ens porta unes fantàstiques ulleres de sol per cadascun dels integrants del grup guanyador. Ulleres de les millors marques i d'última tendència. I rellotges Calypso. A Barín Joiers té els rellotges més de moda. Els de la col·lecció Smartwatch amb corretges intercanviables. De la mà de l'associació Viu Comerç de Vilanova i la Geltrú, val de 50 euros per utilitzar en qualsevol dels seus comerços o serveis. I com cada any, Llorenç Llibres i Edicions al Cep i la Nansa us donen una selecció de títols perquè continueu llegint i practicant. I pels finalistes, també tenim premis. Targetes regal valorades en 30 euros a la guarida de l'Otaku, la botiga especialitzada en manga a Vilanova. I el lot de llibres que ens ofereixen Llorenç Llibres i Edicions al Cep i la Nansa. Picalletres 2023. Una temporada més que guanyi el millor. Doncs això que dèiem, tenim els marcadors bastant igualats i per començar a desigualar-los, què necessitem? Nivells difícils. El 4. Companys i companyes, nivell 4. La cosa comença a complicar-se substancialment, d'acord? Tenim 40 punts que ens costarà cada paraula ben lletrejada. Màxim 12 lletres, 15 segons per paraula, una paraula per cada concursant, verbs en infinitiu i formes conjugades. És a dir, tenim homòfons, tenim cultismes, dièresis, una mica tot s'hi val. Estiguem preparats. Jo us diré la paraula, faré una petita definició de la paraula, la tornaré a dir i aleshores vosaltres la repetiu i comenceu a lletrejar, d'acord? Començarem amb tu, Daniel. La teva paraula és canadenques, pròpies del Canadà. Canadenques. Pots repetir-la? Canadenques. Vale. C-A-N-A-D-E-N-E-no. La Q, tio. Incorrecte. Després de la N hi tenim una Q i una U. Ens hem menjat la Q i la U. Víctor, conservadora. Persona que té permissió de conservar alguna cosa. Conservadora. C-O-N-S-E-R-V-A-D-O-R-A. Correcte, sí senyor. Zibo, uniformable.
que pot ser uniformat, és a dir, vestit amb uniforme. Uniformable. Uniformable. Vale. Començo? Sí. UNIFORMABLE. Correcte, sí senyor. Sandra, bandolerisme. Activitat criminal realitzada per bandes armades comandades per un cap contra persones o propietats. Bandolerisme. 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 Correcte, sí senyora. Xavi, sobresaltar-se. Infinitiu pronominal. Tenir una sensació sobtada de por. Sobresaltar-se. Sobresaltar-se. SOBRESALTARSE. Correctíssim, sí senyor. I Gemma, la darrera paraula del nivell 4 és per tu. Objectivitat. Qualitat d'allò objectiu, és a dir, que tracta els esdeveniments o fenòmens independentment de l'observador. Objectivitat. Objectivitat. OBJECTIVIT. Correcte, sí senyora, molt bé. Nivell 4 bastant ben superat, podríem dir, o sigui que, escolta, seguim endavant amb la gran paraula. Doncs aquí ho tenim, començarem amb la gran paraula, que és aquella prova en la que els dos equips concursareu a la vegada. Per aquesta banda de la meva dreta, qui ens concursarà? El Daniel. I per aquí, la Gemma. Molt bé, Daniel versus Gemma, fantàstic. Doncs cada equip té 9 lletres i 45 segons per construir la paraula més llarga que pugueu, d'acord? Paraules que siguin al diccionari, clar, no ens posem tan esplèndids, eh? Verbs conjugats, diminutius, augmentatius, derivades, no s'accepten noms propis i no es poden repetir les lletres. El rebedor, és a dir, qui hagi construït la paraula més llarga que sigui correcta, rebrà 50 punts i en cas d'empat repartirem aquests 50 punts entre els dos equips. Som-hi? Sí, esteu a punt? Doncs 3, 2, 1, ja podeu girar la targeta i temps! Aquí teniu les lletres. Aneu fent. Aniré dient així les coses a poc, fluixet, perquè no destorbar-vos. Amb aquestes lletres hem de construir la paraula més llarga possible. No es poden repetir lletres i no s'accepten noms propis. Es queden 10 segons. I fins aquí, mans en l'aire, mans en l'aire, mans en l'aire. No toquem res. I marqueu amb quina paraula és amb la que voleu jugar. Sí, la subratlleu o feu... Molt bé, doncs resolem. A veure, Daniel, com anem amb tu? Ensenya'ns la pancarta. És que crec que no existeix aquesta paraula en català, eh? No existeix? Crec. Ah, clar, llavors tenim un problema. Tomà. A veure, ensenya-la. Ens has d'ensenyar cap allà a la càmera, perquè ho tinguem tots clar. La paraula subratllada, que ella és la càmera per la paraula, que és Tomà, no? Es diu... Sí. Tomar, T-O-M-A-R. Tomar, com jurat, com ho tenim amb aquesta paraula? Correcte, sí senyor. Tu saps què voldria dir en català, tomar? No, eh? T'acabes de fotre una carambola fantàstica, no? A veure, sisplau, jurat, resolgui'ns el tema. Doncs vol dir copsar parant la mà un mocador, el davantal, una borrassa, etc. Imagina't. Què et sembla? Has entès alguna cosa del que t'acaben de dir? No. Però bé, ja tenim la paraula feta. No anem malament. I per aquí com ho tenim, Gemma? El mateix. A veure, anem a ficar-ho cap a la teva càmera, que és aquella d'allà. A veure... Dopar-me. Més amunt, ens pots ensenyar una mica? Aquí sí que ho veiem clar. Dopar-me. Bé, a veure què ens diu la jurat sobre aquesta paraula. Ho estan investigant. Correcte, sí senyora.
El que no tinc clar és quina té més lletres. Jo diria que aquesta, però no. Quin... Com ho tenim? Set lletres. Set lletres contra les 5 del Daniel, que ha construït aquesta paraula contra tot pronòstic, per entendre'ns. O sigui que, si no ho dic malament, l'equip blau s'emportaria aquests 50 punts. Això és així. 50 punts que se'n van cap aquí. 50 punts que se'n van cap aquí a la meva esquerra. I, jurat, quina era la paraula més llarga que podien construir amb aquestes lletres? Doncs avui en teníem tres. Ah, mira. Temporada, adoptarem i emportada. Temporada, adoptarem i emportada. Bé, doncs no passa res, hem construït una també que déu-n'hi-do. O sigui que, noies, nois, amics, amigues, amic, com ho tenim? Perquè sabeu que bé, no? Sí? Ready to go? Vinga, nivell 5. Nivell 5. Anem molt bé avui, us he de dir. Anem molt bé. Estem estrenant aquesta temporada fantàsticament. Però ens arribem al nivell 5 i què passa? Que és el nivell decisiu. Per què? Per una senzilla raó, que és que cada paraula ben lletrejada val ni més ni menys que 100 punts. No és que us vulgui fer cap pressió, però que ho sapigueu. Les paraules, teniu 15 segons per cada paraula, hi ha una paraula per cada concursant i els verbs són en infinitiu, en formes conjugades, tot és vàlid. Aquí sí que tot s'hi val, absolutament. Ja sabeu com va la cosa. Jo dic la paraula, us llegeixo una petita definició, repeteixo la paraula, la repetiu i comenceu a lletrejar. Som-hi, Daniel? Sí. Som-hi. Desembocadura. Lloc on un riu desemboca al mar o en un estany. Desembocadura. Desembocadura. D-E-S-E-N-B-A. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb M-B, no pas amb N. Una M en lloc d'una N. Víctor. Desarrelament. Acció de perdre les arrels. Desarrelament. Desarrelament. D-E-S-A-R-R. A, L. Incorrecte, després de la R i tenim una E, no pas una A. És una E i no una A. Zibo, seguim amb tu. Influenciable, que pot ser fàcilment influenciat. Influenciable. Influenciable. Endavant. I-N-F-L-U-E-N-C-I-A-B-L-E. Correcte, sí senyor. Sandra, indiferenciats, que no es diferencien dels altres. Indiferenciats. Indiferenciats. I-N-D-I-F-E-R-E-N-C-I-A-T-S. Correcte, sí senyora. Xavi, desnicotinitzo. Present. Redueixo totalment o en part la nicotina del tabac. Desnicotinitzo. Desnicotinitzo. D-E-S-N-I-C-O-T-I-N-I-T-Z-O amb accent tancat. Incorrecte, l'última on no porta accent. Llàstima. Llàstima perquè la paraula és molt complicada i anaves molt bé. Gemma, multilateralitat. Perdó, que te l'estic dient malament jo. Multilateralitat. Multilateralitat. Condició de multilateral, és a dir, que afecta diverses cares. Multilateralitat. El meu senyor. Poseu-me el mec aquell a mi, sisplau. Gràcies. Multilateralitat. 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 M-U-L-T-I-L-A-T-E-R-A-L-I-T-A-T. Correcte, sí senyora. I no t'ho he posat fàcil, eh? Fantàstic, doncs fins aquí hem arribat en aquest primer programa d'aquesta edició del Pica Lletres, fins al nivell 5, amb dos equips que han lluitat fantàsticament bé i ara hem de veure com tenim les coses. O sigui que us deixem amb el vídeo dels premis i tornem de seguida. Premis per als guanyadors del Picalletres.
Òptica Cotet ens porta unes fantàstiques ulleres de sol per cadascun dels integrants del grup guanyador. Ulleres de les millors marques i d'última tendència. I rellotges Calypso. A Barín Joiers té els rellotges més de moda. Els de la col·lecció Smartwatch amb corretges intercanviables. De la mà de l'associació Viu Comerç de Vilanova i la Geltrú, val de 50 euros per utilitzar en qualsevol dels seus comerços o serveis. I com cada any, Llorenç Llibres i Edicions al Cep i la Nansa us donen una selecció de títols perquè continueu llegint i practicant. I pels finalistes, també tenim premis. Targetes regal valorades en 30 euros a la guarida de l'Otaku, la botiga especialitzada en manga a Vilanova. I el lot de llibres que ens ofereixen Llorenç Llibres i Edicions al Cep i la Nansa. Pica Lletres 2023. Una temporada més que guanyi el millor. Doncs ha arribat el moment de saber quin dels dos equips d'avui ha guanyat aquest programa. Els dos entrareu al Picarrànquing, perquè com que no hi ha hagut més competició, no hi ha hagut més grups, de moment els dos entrareu al Picarrànquing, però hem de veure com estan les coses. Jurat, endavant les atxes. Les puntuacions finals queden de la següent manera. El Col·legi Sant Bonaventura, grup A, ha aconseguit 480 punts. I l'Escola Divina Providència n'ha aconseguit 705. Uau! Enhorabona, felicitats, gràcies a tots per haver concursat. Entreu al Picarrànquing, o sigui, ja veurem, potser ens tornem a veure les cares, perquè mai se sap amb el tema de puntuacions, mai se sap com pot estar la història. I vosaltres amb 700 punts aneu, jo crec que fantàsticament bé. O sigui que nosaltres ens veiem aquí al Picalletres ben aviat, ens veiem aviat. Fins ara. Adéu-siau. Quan una professió va més enllà i esdevé una manera d'entendre la vida, quan traspassa la teva pell, quan t'adones que la vocació s'ha convertit en el teu millor llegat. Clínica Dental Joan Carles Laguna, des de 1983, a Vilanova i la Geltrú. Clínica Dental Laguna us ofereix el Picalletres.